L'escola al turó de Bigues i Riells del Fai ha tornat a patir actes vandàlics. Aquestes imatges mostren les bretolades a la pista de l'escola. L'Ajuntament ha confirmat en un comunicat que alguna o algunes persones haurien fet destrosses a l'espai, deixant les instal·lacions en mal estat. El consistori condemna els fets i ha mobilitzat la policia local, que ha activat un dispositiu per reforçar la vigilància a la zona. No és la primera vegada que aquesta escola és víctima d'un atac vandàlic. A finals de l'any 2020 eren visibles els desperfectes a la façana de l'escola, on també es van detectar un reguitzell de vidres trencats.